Bé, comencem aquesta exploració visual viatjant directament a la Catalunya del segle XIX. Parlem d'un món que s'estava transformant a un ritme literalment frenètic. Imagineu-ho, el fum de les màquines de vapor, els primers tramvies, els carrers empedrats plens a vessar de gent i d'activitat. I justament d'aquesta ebullició social, d'entre aquestes noves xemeneies, va sorgir un moviment artístic i literari que ho acabaria canviant absolutament tot. Així doncs, endinsem-nos als fets rere el realisme a Catalunya. Aquest és el nostre full de ruta per avui. Primer passarem de l'idealisme a la realitat. Després analitzarem la revolució industrial catalana i repassarem les característiques clau del realisme. En quart lloc veurem la novel·la com a mirall de la societat i, per acabar, ens centrarem en l'obra de Narcís Oller. Som-hi! Comencem amb el primer punt, aquest pas de l'idealisme a la realitat. Per entendre això, ens hem de situar a la segona meitat del segle XIX. És un moment en què tota Europa experimenta un gir cultural radical, un autèntic canvi de paradigma. Pensem-hi un moment. Veníem del romanticisme, que havia dominat la primera meitat del segle. Era una època d'exaltació constant, de paisatges idealitzats, de grans drames i emocions a flor de pell. Tot era imaginació i subjectivitat. Però clar, de cop i volta apareix el realisme com una resposta directa i contundent a tot això. És com un mirall implacable que reflecteix la societat tal com és. El focus canvia completament i se centra en la vida quotidiana, el treball, la pobresa i sobretot l'ascens de la nova burgesia. Es busca l'objectivitat pura, la realitat social sense cap mena de filtre ni embelliment. Vaja, ens mostren la vida crua i pelada. Això ens porta al segon punt d'aquesta exploració, la revolució industrial catalana. Llavors, què passava a casa nostra? Per entendre aquest canvi de mirada literària, és absolutament crucial analitzar com estava estructurada la societat de la Catalunya industrial, especialment a llocs com Barcelona. Fixem-nos en els dos extrems. D'una banda, tenim la burgesia. Ells són la nova classe dominant, els que impulsen el creixement econòmic amb molta força. El seu dia a dia està marcat per la riquesa, l'ambició desmesurada i els grans projectes de modernització. Però, a l'altre costat de la balança, la realitat és completament diferent. Tenim els obrers a les fàbriques urbanes i els pagesos al camp. Estem parlant de jornades laborals esgotadores, de 12 o fins i tot 14 hores diàries, en unes condicions terriblement dures i precàries. Hi ha molta pobresa i una desigualtat social que fa feredat. I justament aquesta tensió, aquesta fricció diària entre l'ambició dels rics i les penúries dels treballadors, és la matèria primera que els nous autors decideixen documentar. Mentrestant, no podem passar per alt un fenomen cultural immens que estava tenint lloc al mateix temps, la Renaixença. Aquest moviment de recuperació de la llengua i la cultura catalanes havia començat amb unes arrels molt romàntiques. Ara bé, l'impacte de la industrialització va ser tan evident al carrer que fins i tot els autors de la Renaixença es van veure obligats a evolucionar. Van adaptar una visió molt més moderna i realista perquè, francament, necessitaven eines noves per poder explicar i donar sentit a aquest món totalment transformat que els envoltava. Passem al tercer bloc. Quines són les característiques clau del realisme? D'acord, ja tenim el context, però com es plasma tot això sobre el paper? Podríem definir el realisme com aquest moviment artístic i literari de finals del segle XIX que defensa a ultrança una representació objectiva i fidel de la vida, sense adorns, sense exageracions. Aquí l'escriptor fa un canvi de xip bestial, pràcticament es converteix en un analista social, en una mena de científic. La seva feina ja no és inventar mons fantàstics o héroes de llegenda, sinó asseure's, observar i estudiar el comportament humà i l'entorn urbà amb un ull crític i molt clínic. I com ho aconsegueixen? Doncs la base de tot plegat és l'observació objectiva. Els autors comencen a fer servir descripcions minucioses, gairebé obsessives. Et descriuen un espai, un carrer o l'interior d'una casa fins a l'últim detall i utilitzen tot això com una eina potentíssima de crítica social. I un altre punt fonamental és el tipus de personatges. S'han acabat els cavallers i les princeses. Ara el focus està posat en personatges 100% normals i creïbles. Un comerciant, un obrer, algú amb problemes familiars del dia a dia. Tot això acompanyat sempre d'un llenguatge clar, precís i que reproduïa com parlava realment la gent. Així doncs, arribats a aquest punt, ens hem de fer la gran pregunta. Com s'expressa literàriament una societat en ràpida transformació? Quin és el millor format per recollir tota aquesta complexitat? Això ens porta directament al quart punt, la novel·la com a mirall. Perquè, clar, un repte com aquest exigia un format capaç d'aguantar moltíssima informació i molts matisos. I aquí és on la novel·la es consolida com l'eina estrella, la lent d'augment perfecta per a l'època.
Les obres realistes catalanes es van dedicar a esmicular temes capitals, el creixement imparable de la burguesia, els estralls de la industrialització i els nous conflictes morals que se'n derivaven. I no es quedaven allà. També dissecaven la nova obsessió pels diners, les esquerdes en les relacions familiars i aquest contrast brutal que hi havia entre una ciutat que no parava de créixer i un món rural que anava quedant cada vegada més marginat. Finalment, arribem al cinquè i últim bloc, l'obra del gran Narcís Oller. Bé, si ens hem de quedar amb un sol nom per entendre tot aquest moviment a Catalunya, aquest nom és, sens dubte, Narcís Oller. Ell és el màxim representant del realisme català. Va ser un autor absolutament brillant, capaç d'agafar tots aquests temes, tots aquests conflictes i personatges que acabem de comentar i encapsular-los de manera magistral en les seves pàgines. Oller va ser de llarg l'observador més audaç de la societat del seu temps. De fet, repassar la seva bibliografia és fer un autèntic viatge sociològic. Fixem-nos-hi. Comença el 1882 amb La papallona, que per a molts és directament la primera gran novel·la realista catalana. Només 2 anys després ataca amb Les canyapobres, una obra demolidora sobre l'avarícia i aquesta obsessió gairebé malaltissa pels diners. El 85 arriba a Vilaniu, que és una crítica social implacable. I llavors, entre el 1890 i 92, publica la que possiblement sigui la seva obra més coneguda, La febre d'or. És una passada perquè descriu l'especulació econòmica i les bombolles borsàries de la Barcelona d'aquell moment amb una precisió pràcticament de periodista. I ja el 1906, en Pilar Rim, fa un gir bestial cap a l'anàlisi psicològica dels personatges, molt més profunda. És increïble veure com la seva obra va evolucionant. Tot això ens convida a fer una reflexió final bastant potent. Ja hem vist que el realisme va convertir la novel·la en un document històric, en un mirall que mostrava la societat del segle XIX completament nua, sense filtres ni floritures. I sabent que la literatura sempre acaba sent una caixa de ressonància, què reflectiria el mirall de la literatura avui dia? Quines noves classes socials, quines desigualtats i quines ambicions tecnològiques omplirien les pàgines de la nostra època? Sens dubte, és una gran pregunta per continuar rumiant. I amb això tanquem aquesta anàlisi per la nostra història literària i social. Fins a la pròxima!